city side. Crystal bit of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I had a final glimpse of summer heat waves. Hola a tots, benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en geografia de primer de l'ESO i ens trobem en el tema número 6 que fa referència als paisatges de clima temperat. Bé, a continuació tractarem el punt número 3 que ens parla del paisatge mediterrani i farem al·lusió als punts que trobem a la imatge, és a dir, a la localització, a les seues condicions naturals, a com són els seus rius, quina és la seva fisonomia, a la vegetació i fauna que habita el paisatge mediterrani i sobretot després tractarem allò que s'anomena com el paisatge humanitzat, en aquest cas del paisatge mediterrani. Bé, en primer lloc, on es localitza, on s'hi localitza el paisatge mediterrani? Bé, a grans trets, a les zones costaneres de la conca del Mediterrani, és a dir, el nostre entorn més immediat, és a dir, el País Valencià, Catalunya, sud de França, Península Itàlica, nord d'Àfrica i demés. També a la costa californiana, als Estats Units, és a dir, a la costa oest, estem parlant de San Francisco, estem parlant de Los Angeles, etc. etc. A la costa central de Xile, a Sud-amèrica, en el cas de Sud-àfrica, a la zona de el sud i el sud-oest d'Austràlia també el podem trobar. Bé, quines són les seues condicions naturals? I quan parlem de condicions naturals ens estem referint en primer lloc al clima, que es caracteritza per eixa calor habitual i per la sequedat dels estius, molt afectats en aquest cas per masses d'aire calent subtropical i per uns hiverns que bàsicament són suaus a causa d'eixa acció termorreguladora, eixa acció moderadora de la mar. També hem de fer referència i incidir en que la pluja és mínima a l'estiu, en allò que s'anomena estiatge, i que les precipitacions són abundants, sobretot durant les estacions equinocials, a saber, la tardor, produint-se eixos fenòmens dels quals ja hem parlat actualment, que són la gota freda. Bé, a les regions del clima mediterrani s'han desenvolupat allò que s'anomena com la trilogia o la triada mediterrània quant a espècies vegetals, que són el blat, la vinya i l'olivera. Bé, pel que fa als rius, els rius mediterranis tenen un cabal escàs i sobretot irregular a causa d'aquestes pluges també irregulars, i bàsicament és conseqüència d'aquestes diferències que experimenten les precipitacions durant les estacions climàtiques. Així, a Espanya, a la península Ibèrica, tenim una excepció en el cas dels rius, que és el riu Ebre, que pel seu recorregut, en aquest cas, no respon a aquests caràcters tan delimitats dels rius mediterranis. Pel que fa a la vegetació, els boscos mediterranis estan formats per arbres, en aquest cas de fulla perenne, és a dir, que no cau la fulla durant tardor i hivern. Estem parlant de pins, d'alzines, d'arbres que són baixos, amb un tronc llenyós, i a més, per sota bosc hi abunda allò que s'anomena com matollar espinós de fulla menuda. Darrerament, i per tancar amb aquest apartat, el pasturatge o els incendis fan desaparèixer malauradament el bosc i dins d'aquestes tales i d'aquests incendis creix el matollar, un matollar dens que s'anomena màquia i garriga. Pel que fa a la fauna del paisatge, hi abunden els ratolins de bosc, com també els conills, les llebres, alguns tipus de serps, rèptils i també nombrosos insectes.
També hem de comentar quant a la vegetació i la fauna, que en moltes ocasions les riuades i les inundacions són un risc natural i que les pluges de primavera i tardor en moltes ocasions fan que es desborden els rius i que afecten tant a la vegetació com a la fauna com a el paisatge humanitzat, és a dir, les zones urbanes. Quant a l'últim punt, i per tal de tancar amb este vídeo, el paisatge humanitzat, en este cas, el turisme és la gran activitat, no?, de les zones del Mediterrani, per això mateix, pel seu clima, per les seues bones condicions d'infraestructures també, per les seues bones condicions de platges i serveis que n'ofereixen. I durant tot l'any el turisme és una activitat econòmica de gran calat. Ara bé, en moltes ocasions s'ha convertit en un problema perquè afecta directament a la costa, és molt agressiu i sí que és de veres que bé, el patrimoni històric, les bones condicions climàtiques, aquest extens litoral sí que l'afavoreixen, però en moltes ocasions també acaba sent un problema perquè l'ecosistema que ens envolta i sobretot els aspectes que fan referència a un turisme ja no tant de masses, sinó un turisme molt més sostingut, estan destrossant una miqueta les costes, en aquest cas sobretot des de Catalunya, País Valencià, Múrcia, Andalusia i de més. Pel que fa a les pluges torrencials, afecten, ja ho hem dit anteriorment, a gran quantitat de, bé, en aquest cas, de pobles, de localitats costaneres i solen ser un problema on s'han produït episodis molt greus amb morts, amb nombrosos danys materials. El regadiu ha afavorit el desenvolupament d'una agricultura intensiva i la construcció de tot tipus d'infraestructures com ara canals, embassaments, que han facilitat el conreu d'horta de productes hortofrutícoles, és a dir, de fruita i verdura. A més, també se n'han pogut cultivar per aquest caràcter del clima tan suau, tan regulat per l'acció del mar, altres espècies com ara l'arròs, el cotó o els cítrics. Bé, fins ací el nostre vídeo tutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a l'aula. Things will happen.